Ets client d'una elèctrica de les de sempre? Entra a factorenergia.cat i vas... I te'n Per fi hi ha un altre llum. Factor Energia. En el programa d'avui de la Mà de Bòlia Serveis Catalunya, coneixerem la planta tèrmica EcoEnergies Barcelona. L'enginyer Felip Puig, qui fou conseller de la Generalitat de Catalunya, ens parla d'aquest ofici i vocació, la de l'enginyeria, i comenta temes tant d'actualitat com el vehicle elèctric, les solucions per la mobilitat sostenible i el futur en la situació energètica. Des de Factor Energia ens donen consells útils per estalviar energia, ara que ens apugen llum i gas i anirem a Càrniques Valldant, una empresa bergadana familiar. Comencem. Benvingut, eh, senyor Felip Puig, em costa no dir-li conseller, però diré, senyor Felip Puig, enginyer de camins. Ara que no ens veu ningú, ens podríem dir amic. Moltes gràcies, José pues Enrique, eh, és un plaer estar en aquest programa vostre. Moltes gràcies, Felip, perquè sempre has vingut i realment sempre ens has explicat les coses de tots àmbits molt carament. Escolta, comencem a fer-te preguntes i tu no has dit que anessin directament a saco. Coses que estan preocupant a Catalunya. Tothom parla de la transició energètica. Estem en un país que des del meu punt de vista això de la transició energètica serà complicat. Com ho veus tu? Quan parles de país vols dir, suposo, el marc de l'estat en el que ens movem ara, que és eh, qui està regulant i que d'alguna manera està planificant. Ens agradaria tenir més marge de maniobra, més capacitat de decidir i d'endreçar la nostra energia, el nostre consum, la nostra producció i la nostra regulació. Parlo ara des de Catalunya. Perquè Catalunya sí que, com a país, té unes infraestructures de generació energètica que ens figuren un mosaic, un mix raonablement ben equilibrat. Tenim, evidentment, energia nuclear, tres centrals nuclears de les vuit que hi ha a tot Espanya, estan a Catalunya. Tenim una força producció hidroelèctrica ara que tenim poca aigua per això una mica limitada, tenim també una certa poca encara energia eòlica i energia renovable des d'un punt de vista d'energia solar, però també tenim evidentment centrals de cicle combinat i altres fonts d'energia més distribuïdes que ens permeten tenir un mix eh, suficientment, repeteixo, equilibrat. No? El problema és el mar regulatori. El mar regulatori de l'estat espanyol, d'Espanya, és, jo diria, el més retrògrada de, de tota Europa el que ens fa que tinguem una de les energies més cares a nivell europeu per les nostres indústries i pels nostres consumidors domèstics i que al mateix temps doncs, té allò que en diuen el mercat i que els experts en sabeu molt més absolutament irracional no? i que no promou l'estalvi, que no promou en definitiva doncs, l'autoconsum que eh, limita, per exemple, doncs que haguem de pagar un peatge que diuen el sol per intentar doncs, eh, amb les teves plaques solars abastir-te d'una part de la teva energia i no haver de pagar una determinada eh, quantitat a les empreses subministradores, que tenim un terme de potència molt desequilibrada en relació al del consum, al qual sempre pagues un fixe molt més elevat. Bé, per tant, tenim un marc regulatori absolutament desajustat i en canvi tenim un substracte que jo crec que ens permetria ser un país raonablement modern... Però aquest... Que fa a que, realment, ja parlem de Catalunya en aquest país que tenim, com tu has dit eh, una capacitat de generació diversificada que tenim un potencial molt gran això, al final eh, el marc regulatori d'estat espanyol no ho té absolutament limitat con lo qual la nostra capacitat i que és un factor de competitivitat important de la transició energètica que tendria que ser com no, cap a fonts energètiques més pròpies jo no, no vull ser pessimista no, però... no hem de ser pessimistes però hem de saber que sortim sempre a la carrera de la competitivitat, per exemple, de les empreses que exporten, eh, amb un roc a la faixa eh, que ens lastra una miqueta. Però malgrat tot això, som de les economies que més exportem de tot Europa, els mm -hmm. nivells segueixen sent molt importants, que seguim captant inversió estrangera i que, per tant, vol dir que som competitius, a pesar de que tenim aquest factor, diguem-ho així, de desequilibri que no ens permet, eh, d'alguna manera, competir amb igualtat de condicions. Però devem ser força aixerits, com per superar aquesta, aquesta diguem-ho així, càrrega i aquest peatge de sortida. Dit això, jo vull pensar que ha un futur a mig termini en el que la política espanyola no estigui tan condicionada per les grans empreses energètiques que segueixen tenint una força molt important en el que són les estructures d'estat i en els alts funcionaris espanyols, doncs, eh, com a conseqüència també de la pressió europea, que hi tendirà una certa homologació i homogenització, tindrem un marc regulatori millor. I com que no vull parlar de política, no estic no dient que de política. si trenquéssim, diguem-ho així, tots els plats, doncs podríem començar a construir una vaixella nova, no? En qualsevol dels casos necessitem un marc regulatori diferent perquè podríem fer una política energètica molt més moderna i molt més competitiva. Tu coneixes molt bé també el territori, Sigut molt bé coneixes, i coneixes la complexitat. Eh, en aquesta transició energètica també necessitarem fer parcs eòlics, necessitarem fer altres infraestructures energètiques. I això cada vegada que s'ha intentat a Catalunya ha costat molt. No és fàcil. Som un país, eh, primer, orogràficament complicat, segon, que tendim eh, a valorar molt el que és també el valor dels nostres paisatges, dels nostres actius naturals, Uh, ens hem fixat una política ja no només energètica, en aquest cas espanyola, sinó de protecció ambiental pròpia de les més exigents d'Europa. Jo sempre dic que de cada tres passos que fem pel carrer n'hi ha un de protegit, perquè tenim més del 30% de superfície del nostre sol de Catalunya amb un nivell o altre de protecció, parcs naturals, peins, espais uh, reservats, reserves naturals, aigua molls, etc. I això és bo que ho tinguem, però el que hauríem de ser és, al mateix temps que tenim espais protegits, doncs entendre que de tant en quant has de sacrificar potser algun skyline, algun paisatge, per tenir un parc eòlic, que el que et fa és, evidentment, doncs, tenir més sostenibilitat més a llarg i mig termini. No? A vegades sublimem la fotografia actual en contraposició al paisatge del futur que volem, i aquí és on hauríem de ser una mica més valents. Respectant la llibertat de models, el que no podrem patendre avui és viure d'una energia que s'ha de produir i que fins i tot les renovables a vegades tenen un cert impacte. Els parcs eòlics o els parcs eh, fotovoltaics doncs, tenen una, un impacte, una petja en el territori però que ens permetria d'alguna manera tenir cada vegada menys eh, càrregues eh, de cara al futur. No? Sí, perquè si no, el model que no es quedarà eh, serà, i això ho entrarem també després, en un model que sí, tindrem parcs naturals, peins, espais protegits, però no tindrem capacitat d'aprofitar ni de portar turisme perquè no tindrem energia. Uh, jo, jo ara diré una de les coses que quan em dedicava a la política doncs havia de ser una mica més prudent. Avui puc parlar amb una mica més de llibertat, però sempre havia dit el mateix. Uh, no tancarem les centrals nuclears ara a l'any 2020, al 21, quan acabi el seu, la seva vida útil fixada. La prorrogarem, com està fent tota Europa. Uh -huh. Necessitem encara l'energia nuclear per anar complementant aquesta transició energètica que acabarà venint i que segurament doncs també descobrirem noves maneres, per exemple, d'aprofitar doncs, l'energia dels mars, malgrat que el Mediterrani és un mar més tranquil que els grans oceans. Però hi ha una energia en els mars que encara no aprofitem prou. No? Hem de tenir més parcs eòlics. Els hem de tenir. També és veritat que els parcs eòlics els hem de posar a on? Allà on fa vent. No podem posar parcs eòlics on no fa vent. I on fa vent? En els grans corredors de l'Ebre, o a les cordilleres o a les grans serralades doncs al voltant del Pirineu o a les planes de l'Empordà. No? Per tant, clar, hem de tenir un punt d'equilibri, és evident, però hem d'apostar, repeteixo, per energies renovables i alternatives, perquè els nostres rius més, diguem-ho així, aprofitament hidroelèctric no el tindran, perquè centrals de cicle combinat, que malgrat que són menys contaminants, segueixen cremant combustibles fòssils, el gas natural, però eh, requereixen, en definitiva, tots plegats d'una política energètica més agosarada i pactes socials i territorials que potser en el passat no hem sapigut trobar i espero que en el futur sí. Tu personalment vas treballar, te vas involucrar molt i vas tirar endavant tots els temes de pobresa energètica sí. i et vas implicar molt. Hi ha dues coses que estan preocupant molt a tots els ciutadans. Clar, que vingui un ministre i digui que, bueno, que és normal que les tarifes, la tarifa domèstica puxi al voltant d'un 17% i un 5% en el, de, gas natural, òbviament la gent diu, això no ho entenc, eh, què està passant? Sí. I això jo penso que, a més a més, eh, com tu m'has explicat, un terme de potència que en l'any 2013 es va incrementar en un 50%, està conduint realment a una preocupació... Creus realment que és raonable aquests increments que estem tenint en els costos energètics que han posat els preus d'energia, també t'ho has dit abans, pràcticament al sector domèstic, la gent del carrer, la gent que és pràcticament molta dia miliorista en els primers de tota la Unió Europea? No, no, no és raonable però és que hauríem, d'alguna manera, amb alguns dels tòpics que en els darrers temps el país també s'està plantejant, una part del país, d'una manera molt radical, no? És a dir, no només en política energètica, en polítiques fiscals, en infraestructures de comunicació, en desgravacions a les empreses per ser més competitius, en polítiques socials, per tant, eh, tot plegat tenim un entorn regulatori més aviat més propi del segle XIX que no pas del segle XXI. I eh, l'estat espanyol encara està eh, d'alguna manera configurat al voltant d'una manera d'articular els equilibris i els diguem-ho així, els pactes entre interessos diversos, que això és la política, quasi sempre a favor dels més poderosos. Hem tingut un exemple amb la darrera sentència del cas Gastor, de d'aquest famós eh, eh, dipòsit de, de gas Gran natural bon que es volia fer, i això existeix a bona part d'Europa, doncs, dipòsits naturals ben aprofitats, mm -hmm. però que aquí es va fer malament i que, a més, resulta que ho van fer -ho pagar ens ha donat la raó tribunal constitucional, però encara en aquests moments segueixen i seguim pagant doncs, el dipòsit en el, a l'empresa que la va construir, malgrat doncs, que eh, hi ha hagut tota una estructura financera que ens permetria això que ho assumissin qui ho ha hagut d'assumir, no la butxaca dels ciutadans, sinó uh -huh. l'Estat, que en té una responsabilitat, i l'empresa constructora. Per tant, tot plegat, quan tu dius, és racional que tenim? No, no és racional. Eh, hem de canviar-ho, sí. Hem intentat trencar-ho, no ens n'hem sortit. Ara el que caldrà doncs, és tornar d'alguna manera manera a intentar que des del pacte i la negociació doncs es vagin canviant aquestes normes que afecten tant el la butxaca ciutadans. I al mateix temps també vull dir que amb el que fa respecte a la pobresa energètica, les empreses subministradores de serveis ja estan fent una bona actuació, però ens haurien d'alguna manera de deixar des de les lleis espanyoles a que articuléssim aquests bons pactes i protocols que ens permetessin tenir doncs, encara una major seguretat de que no serà la bona fe de les empreses, sinó l'articulació del reglament i de les lleis les que garantiran que la gent que no pugui pagar, no la que no vulgui, la que no pugui pagar, doncs que tingui un acompanyament també amb el tema doncs, de l'energia i sobretot ara a l'hivern, que és quan fa més fred i amb sí, més necessitat. Tota la raó, jo crec que sempre la pobresa energètica, si el mínim no fos el 50% de la factura, és, és evident aquest, aquest increment d'any 2013, possiblement gran part de la pobresa energètica... Jo crec que en el tema de l'energia eh, és un dels eh, diguem-ho així, elements que criden més l'atenció des d'un punt de vista de la irracionalitat de la política de les lleis i de les estructures espanyoles. Un altre tema, mobilitat. Avui en dia està de moda parlar de mobilitat, eh, transports alternatius a les ciutats. Tu, com a enginyer de camins, això segur que saps molt. I tothom parla de models, quin futur, municipis... Aquest tema que tothom parla, com ho veus realment a curt termini? Perquè jo a vegades escolto coses i dic, canviar això? Aquest model ho farem un any? Deu? No, cinc? No, amb un any no. Però en canvi va ser a congressos i conferències, sembla que tu no hi fa un PowerPoint sí, eh? i sembla que l'any que ve, escolta, tot Bia, arreglat. Fem la transició. Energia i mobilitat eh, tenen un vincle molt important. Jo crec que amb el tema de la mobilitat, el tema i el component energètic, elèctric, i futurs combustibles però avui l'elèctric estan comportant també al marge de les tecnologies i del cotxe connectat i de la mobilitat i de les apps i de tot plegat, doncs un canvi que va venint però que no serà tan ràpid com algú s'espera hi haurà més vehicles elèctrics i híbrids per exemple, segur, mh, substituirem tot el parc de l'automoció que avui va amb gasolina i en amb dièsel en 5 anys, en 10 anys no, segur que no per tant, què hem d'anar tenint present que eh, tot això dels de cotxes privats i el transport públic eh, estaran sotmesos a uns canvis profuns, però que tenen un recorregut, d'alguna manera, doncs a, a mig termini. Estem parlant de canvis que es veient amb els propers 5, 10, 15, per què no dir 20 anys, no? Per on crec que jo, modestament, passaran les coses? Primer, al voltant de l'energia hi haurà un canvi important. El vehicle elèctric serà, d'alguna manera, l'energia elèctrica serà l'energia de transició pels propers 15-20 anys, fins que després hi ha piles de combustible, hidrogen, altres combustibles que vindran, doncs ens permetran ser encara més eficients en aquest sentit. Per tant, ara ve el món de l'electricitat. Cotxes híbrids, cotxes elèctrics, augmentaran l'autonomia, i per tant en el món, diguem-ho així, del vehicle privat, del transport privat, què ens trobarem? Multiplicitat d'ofertes, cada vegada més la gent en lloc d'anar a comprar, ho sento, un vehicle, comprarà un servei, Sí. i per tant no tindràs el cotxe de tota la vida molta gent encara el continuarà comprant però cada vegada hi ha més gent, gent jove o gent gran que diu, escolta'm, jo per què haig de tenir un cotxe que només el faig servir un 5% de la seva vida útil uh -huh. durant l'any doncs jo el que vull és tenir un cotxe i la tecnologia ja et permetrà que quan tu hagis de planificar un trajecte més o menys llarg, doncs amb el teu mòbil doncs tindràs els cotxes a la teva disposició amb uns codis, l'utilitzaràs, el deixaràs en allà on vulguis i el mateix sistema doncs, per tant aniràs pagant servei de mobilitat i no, I no. una propietat d'un cotxe. Per tant, en el món de la mobilitat privada, flexibilitat i tots els models barrejats. Per tant, hi haurà profusió de nous models, molta flexibilitat i molts canvis. I en el model de la mobilitat pública, doncs jo crec que en aquí el que hi haurà serà d'una banda més rigidesa i en aquest sentit estic apostant per algunes infraestructures que encara ens fan falta, amb el que són infraestructures de servei públic, de transport públic. Crec que el ferrocarril el tramvia, els metros, els tramvies lleugers, eh, són infraestructures que permeten transport col·lectiu el més eficaç, molt més que el vehicle privat, o molt més que altres modes més petits, de distàncies mitjanes i llargues, tant a nivell interurbà com sobretot a nivell urbà per exemple a Barcelona doncs hi ha una infraestructura que se diu tramvia i el davant sobre la Unió per la Diagonal doncs que segur que implica una certa rigidesa en una infraestructura però al mateix temps facilita molta major càrrega de transport per tant amb transport privat molta flexibilitat, molts models, molts canvis, moltes transicions, molta tecnologia en transport públic, més infraestructures rígides i el que haurem d'avançar és amb el que ja s'està treballant però encara no acaba d'arribar, que és amb una millor integració tarifària. No té sentit que tinguem aquelles zones, la zona 1, mm. la zona 2, la zona 3, i si estàs aquí i passes a un municipi, doncs tens una tarifa diferent, sinó que vagis pagant per usar. Com més quilòmetres fagis amb transport públic, pagaràs més barato, tindràs la T-mobilitat que et permetrà doncs, ja no només tenir unes tarifes fixes, sinó unes tarifes variables en funció de les hores, en funció dels trajectes, en funció dels quilòmetres, dels que fagis al llarg de tot l'any, i per tant, més Uh, eh, rigidesa amb infraestructura pública, més flexibilitat en tarificació de la teva utilització del transport públic i la mobilitat privada doncs, un tot un revolutum que contínuament estarem amb canvis permanents. Però la mobilitat privada sí que ho veig, que dependerà pràcticament del ciutadà, la decisió serà de dir que to... el conjunt jo canvio el model Mentre de no tind... visquem en un món liberal des del punt de vista <laughs> ja. de la... Però la, la pública, un tema que em preocupa, que som un país concentrat, cinturó de Barcelona, amb molts municipis, Clar, tu volies I resoldre i... ahí... un any el que no estem resolent amb els darrers 20 anys, no? no la B40 i el quart cinturó. A, mi el que em preocupa és això. El quart cinturó, on està? És... Clar. I, Exacte. i, aquí, aquí i el funcionament dir. de les rodalies o el desdoblament Exacte. de la línia de Vic, o les obres que fan falta per posar una xarxa de trens com tenen, eh, ja no dic a Suïssa, que és el paradigma, però com té fins i tot França, sí, com França. té Itàlia, com té eh, Anglaterra, com tenen els països nòrdics. Per tant, aquí fa falta invertir en això que he dit jo, rigidesa d'infraestructura pública, i al mateix temps doncs, eh, models d'utilització de servei de finançament cada vegada més flexibles. Però el que és evident, i torno a ser políticament incorrecte, és que no desapareixeran els peatges a les autopistes, uh -huh. haurem de pagar per utilitzar, perquè si no, el que no té massa sentit ni massa justícia és que les persones que no utilitzen, per exemple, les autopistes d'altres prestacions, paguin amb els seus impostos el manteniment d'aquestes autopistes. Per tant, haurem de pagar encara peatges que segurament seran més racionals i més lògics i en funció també d'una certa igualtat. No té sentit que algú per venir des de Terrassa no hagi de pagar peatge per anar a Barcelona i en canvi des de Mataró i des de Vilanova sí. Per tant, tot això també s'haurà d'anar endreçant. Vull no dir que endreçar tot això... Amb molts municipis, molts polítiques municipals dintre una política global. Sí, però una cosa serà la política local per endreçar la mobilitat, els aparcaments, la lògica de moure't a dins del teu poble o la teva ciutat, i l'altra serà la comunicació global en la que ha dhaver una autoritat regional, nacional, de país, que permeti endreçar la xarxa viària, que permeti fer les inversions en infraestructura ferroviària, que permeti aplicar unes polítiques tarifàries en el transport públic i que al mateix temps doncs, vagi completant el que portem molts anys amb un cert dèficit. En Aquí ja cauríem amb el dèficit fiscal, amb el corredor del Mediterrani o, evidentment, amb la gestió. Acabo. També serà molt important no només les inversions, sinó els models de gestió. I els models de gestió, per exemple, encara amb Renfe Rodalies, els models de gestió encara amb el port de Barcelona o de Tarragona, els models de gestió encara amb els aeroports, doncs són models de gestió molt centralitzats, que al costat de la política energètica també tenen una certa irracionalitat en relació, per exemple, a les eficàcies europees. Ja te faig una última pregunta. Tu ets enginyer de camins. I això jo puc dir que realment des que et vaig conèixer Eh, vas trobar que eres un enginyer de camins tenies una mentalitat d'enginyer hi ha gent que diu molt cap quadrat i quadriculat però tenies mentalitat d'enginyer de camins recordo un dia en un sopar que em vas dir jo sóc enginyer de camins més enginyer que filòsof exacte Tenim un problema de vocacions d'enginyers. Tenim un problema en un país que falten enginyers. La gent vol ser de tot menys... A veure, que és una carrera que requereix sacrifici, que és una carrera que requereix vocació, i, I necessitem enginyers? Tenim dèficit d'enginyers informàtics, d'enginyers de telecomunicacions, segurament d'enginyers de camins no tant, perquè l'obra pública eh, avui està, diguem-ho així, sota zero, i ho continuarà estant durant uns anys, perquè el dèficit públic és molt elevat, i això a nivell d'Espanya i d'Europa doncs, ho seguirem patint, però sí, necessitem vocacions. Jo em pregunto que alguna cosa ens manca en el nostre sistema educatiu, com per eh, promoure més les vocacions al voltant doncs, de les matemàtiques, de la física, de la química, de la hidràulica, de les enginyeries en general, eh, no totes han de ser d'un sector o d'un altre. Les carreres tècniques són molt importants eh per tenir un país eh competitiu per ajudar les nostres empreses, les nostres indústries i en aquest sentit doncs hauríem de posar més en valor en el sistema educatiu i també i també en el sistema comunicatiu. A mi m'ha agradat molt la sèrie Merlí de TV3 però és d'un professor de filosofia. M'agradaria que la propera sèrie sigui d'un professor d'enginyeria. Enginyeria Engineria i física de matemàtiques. Felip, eh, molt agraït. Sobretot esperem poder tindre molts enginyers de camins, electrònics, industrials, industrials, electrònics, industrials aeronàutics, químics... químics eh, informàtics, nostre, de informàtics, de Perquè per tot això que tu has explicat, per tota aquesta transició energètica, per tot aquest canvi de model de mobilitat, per aquest canvi de país, necessitem enginyers. Gràcies i fins a la propera. Moltes gràcies, amic enginyer. <laughs> Molt bé. Gràcies. Veolia Serveis Catalunya es presenta en les instal·lacions de la planta tèrmica Econergies Barcelona, situada a la zona franca en un networking en el que hi van participar mig centenar d'empreses que lideren la gestió de l'energia, l'aigua i els residus. Representants a prop de mig centenar d'empreses de diferents sectors van assistir dijous 30 de novembre al quart networking Veolia, grup d'empreses que lideren la gestió d'energia, aigua i residus. En aquesta ocasió, Veolia Serveis Catalunya va voler mostrar amb detall les instal·lacions de la planta Ecoenergies Barcelona, situada a la zona franca, i que és un projecte de referència que, gràcies a la recuperació de fred residual del port de Barcelona i l'aprofitament de la biomassa provinent de la poda de la vegetació de la capital catalana, ofereix una energia neta amb un especial benefici per les indústries i els edificis d'una àmplia àrea del sud de Barcelona. El director general de Veolia Serveis Catalunya, Miquel Àngel Sardà, va donar la benvinguda als assistents i després de reiterar l'agraïment per la seva assistència, Sardà va felicitar-se de l'èxit de les convocatòries que en un principi de la mà de la Cambra de Comerç s'anava a la cerca d'empreses com a plataforma per participar, però les trobades s'havien consolidat tant i ara eren les empreses que mostraven la seva disposició. La visita a les instal·lacions a la central tèrmica d'ecoenergies va ser d'allò més interessant. Va començar a la planta 5, on hi ha un mirador on es contempla bona part de l'àrea de població i equipaments, com hotels, edificis singulars i projectes urbanístics importants, als quals Veolia dona servei és la principal central d'energia tèrmica de la xarxa de calor i fred d'Ecoenergies Barcelona, que permet als edificis connectats tenir calefacció, aire condicionat i aigua calenta sanitària de forma respectuosa amb el medi ambient. La xarxa té com a objectius principals l'eficiència energètica, la utilització de fonts d'energia renovables locals i la preservació del medi ambient, així com posicionar Barcelona i Catalunya com a líders en solucions mediambientals. El projecte comprèn l'operació de tres centrals d'energies integrades a l'entorn urbà, que mitjançant una xarxa de canonades subministra energia tèrmica a clients residencials, industrials i del sector terciari, hospitals, oficines, centres esportius, col·legis, etc., en una àrea de 15 milions de metres quadrats. La central de la zona franca, la central de la marina i la central del port de Barcelona. La producció centralitzada, que ofereix una xarxa de calor i fred davant els sistemes convencionals individuals de producció, permet incorporar tot el ventall d'energies primàries, renovables, residuals i fòssils. La utilització d'energies renovables i residuals permet la reducció d'emissions de CO2. També permet la incorporació dels avenços tecnològics en un sol punt, sense necessitat de fer-ho a cadascun dels edificis. Després de la visita, les opinions coincidien en valorar la tecnologia i l'encert d'aquestes instal·lacions. Bé, la veritat és que és molt interessant perquè va més enllà del que seria una planta normal i tens l'oportunitat de veure una planta en funcionament que fa gestió de l'energia, però sobretot amb una visió de treball en xarxa per diferents proveïdors i consorciat amb entitats eh, importants, com pot ser l'Ajuntament de Barcelona, com pot ser el que seria el parc en aquí de la zona franca. De fet, amb, amb treballem des de fa molt de temps, per un, bueno, és una relació de confiança, diguéssim, eh, de treball comú, però sí que és veritat que tenim una, una institució amb unes característiques, l'hospital utilitza geotèrmia, és la superfície d'utilització geotèrmica més important, tenim eh, sostres radiants, tenim una orientació arquitectònica que aprofita la llum al 100%, rec, eh, diguéssim, d'aprofitament, i treballem amb ells sobretot amb un concepte de, de sostenibilitat mediambiental i de respecte a través de la responsabilitat social corporativa de la institució. Per okay. això anar de la mà amb una institució que ens ajuda la gestió de l'energia de manera eficient és molt important. Entre la quarantena llarga d'empreses d'arreu de Catalunya que van assistir al quart networking i la visita a la central de la zona franca, hi havia una bona representació de la comarca del Bages, entre d'altres la cap d'infraestructures i serveis generals d'Altaia, Carme Carmona, que va explicar els serveis que Veolia els ofereix a la clínica Sant Josep. Molt bé, molt bé, és un centre de referència, crec que jo, amb, amb tota aquesta diguéssim, volum d'economia de, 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 pues, en escala, que seria la planta, d'economia de, de, també de quilòmetre zero, de reciclatge dels residus. És un projecte molt maco, a més, d'eficiència energètica, de xarxa de calor i fred. Nosaltres el que tenim contractat és a Clínica Sant Josep el manteniment multitècnic de l'edifici, i com a client molt bé, sabem que és una empresa de referència en els serveis multitècnics, també amb la gestió energètica, també ens, ens donen suport en aquest en aquest aspecte perquè al final mantenen també tots els nostres centres productes i molt contents, molt contents per això, perquè són un gran referent, són una empresa molt puntera en, en aquest tipus de servei i que ens donen una garantia sobre les instal·lacions, sobre el manteniment de les instal·lacions i de l'edifici. Marc Gramunt, conseller delegat del grup català de treball, mostrava la seva impressió favorable un cop finalitzada la visita a la central d'Ecoenergies Catalunya de Veòlia. Home, oh, la veritat és que impressionant. impressionant. Uh, jo no havia estat aquí, no havia tingut mai el ple de poder estar aquí i la veritat és que aquesta planta uh, ens ha explicat uh, uh, perfectament com funcionava tot, com anava tot. I molt bé, a més ho ha explicat d'una manera simple, que els que no hi entenem gaire doncs, hem pogut eh, fins i tot aprendre coses. Eh? Vull dir, la veritat, i felicitar a Veolia per aquest projecte i, i en especialment a Miquel Àngel per donar-hi molta empenta. Construccions Viscola de Navàs també hi va ser present. Viscola manté tractes professionals amb Veolia. És una planta molt interessant, com ens comentava, amb el temps de la crisi ha costat una miqueta, però diu que aquest any Veuen, comencen a veure el futur i jo crec que, que aquesta planta té molt futur i que i per l'espectador com nosaltres o per les persones diguéssim que no estem treballant aquí està molt ben adaptada i pots veure molt bé els processos i te'ls expliquen amb, amb molt rigor i està molt bé. Sí, estem molt satisfets, hem, hem treballat amb ells, tant treballant, treballant ells per nosaltres, diguéssim, alguna part d'instal·lacions, però nosaltres som una constructora, com també si, si tot va bé doncs treballarem per a ells amb algunes de les obres que tenen contractades per poder fer la part d'obra civil. També l'empresa Sampadurenca Salmet 7 va ser-hi present. El seu representant va destacar la idoneïtat de les instal·lacions i l'eficiència professional de Beòlia. Molt interessant, no havia vist mai una instal·lació com aquesta. Eh, jo que vinc del, de l'enginyeria, veus tota aquesta maquinària i totes aquestes coses, et venen ganes de, de jugar i, i de remenar aquestes coses i veus tota l'evolució que fa el tema de l'energia que estem acostumats a veure que els nostres avis cremaven fusta per escalfar-se i ara ja eh, evoluciona tot d'aquesta fusta o d'això que cremem, treurem energia ja sigui amb aigua calenta o amb electricitat i poder alimentar doncs, tot un barri sencer d'indústries, en aquest cas, o de cases eh, en el futur. Això és genial. Iberpotash, empresa que forma part de la multinacional ICL, ha contractat a HPD, companyia del grup Veolia, pel subministrament d'una planta d'evaporació i cristal·lització per la seva planta de Súria, una instal·lació que permet la recuperació i purificació de clorur sòdic i clorur de potassi dels subproductes resultants de la producció de fertilitzants. Crec que és molt interessant, un projecte amb moltes eh, possibilitats de crecimiento de futur i bueno, no deixa de ser un exemple de d'aquest sector. En estos últimos años, en el proceso de expansión en el que estamos inmersos, pues una de las partes del proceso pues es la nueva planta de Salvacum, es un nuevo producto que estamos poniendo en el mercado y lo ha realizado HPD, que es una de las empresas de Veolia. El director general de Veolia Serveis Catalunya, Miquel Àngel Sardà, no podia dissimular la seva satisfacció. L'objectiu de contactar amb empresaris i d'establir contactes amb ells s'havia assolit. Cada cop s'estranyen més els contactes amb les empreses amb les quals Veolia hi manté algun tipus de relació, si com a client o en alguns casos com a proveïdor. Realment eh, la valoro molt positivament. Hi la quarta jornada anual que fem del, del networking industrial Veolia. Hem d'agrair molt que ha acceptat la invitació a tantes empreses, un total de 46 i un represent... i bueno, 46 empreses i 82 empresaris i directius. Per tant, per nosaltres lo important és fomentar la relació comercial entre empreses industrials i del sector terciari i hospitalari i, en definitiva, intentar fer múscul amb empreses implantades a Catalunya. Entre els serveis que ofereix Biòlia hi ha el Hubgrade, que és un centre pioner d'eficiència energètica dissenyat per millorar el rendiment de les instal·lacions dels clients de Biòlia. L'objectiu és optimitzar el consum energètic de les instal·lacions mitjançant el control i el seguiment continu dels resultats, garantint un estalvi energètic i ecològic al reduir les emissions de diòxid de carboni. Bueno, jo diria, perquè s'han dit moltes coses, però probablement és que hem innovat Veolia amb un centre de control d'intel·ligència per a tots els projectes d'eficiència energètica, que li demanem, denominem un hub grade, que el tenim instal·lat a Zamudio, a Madrid i a Barcelona. Hem invertit 6.600.000 euros en aquest projecte per tal de realment garantir la rentabilitat, la viabilitat d'aquest projecte d'eficiència energètica que estem fent. Crec que són l'única empresa a Espanya que ho tenim i penso que és de, de, la innovació, jo diria, de, de lo més relevant. En quant a xarxes, pues una xarxa de calor i fred com aquesta, pues n'hi ha molt poques a Espanya d'aquesta magnitud. Realment aquesta té una una variable que és molt diferent a la resta, que no tot això la xarxa de calor recuperant els residus de la poda de Jardins de Barcelona, sinó que estem intentant recuperar eh, tot el fred residual de la planta de Naguas en el seu procés industrial per tornar-lo a revertir en una xarxa de CO2 a, a, a les indústries de, del voltant d'aquí d'Econergia. Això és un projecte totalment innovador. Pretenem, pretenem connectar-nos a Mercabarna i estem treballant aquest projecte. Jo diria que aquestes dues coses probablement siguin les dues coses més, més innovadores de... que s'han presentat avui. Serà difícil d'aconseguir-ho, però mai no arribarà el dia que el 100% de l'energia que consumim sigui neta. Interrogant descartat per Miquel Àngel Sardà, mai no es pot dir mai. És més, apunta que en 5 anys veurem avenços importants. El mai no es pot dir mai. Eh, jo crec que realment hem de seguir pas a pas com s'està fent ara és una necessitat, és una necessitat els recursos a la terra són limitats, per tant hem de reciclar, recuperar, no gastar i per tant hem de recuperar també les energies que tenim. L'energia solar a Espanya, Catalunya, pues, la tenim en excedents s'han d'aprofitar. La biomassa a Catalunya, hi ha molt de boscos que necessiten ser explotats i per tant tenim molta matèria prima en aquest sentit que de moment s'està exportant a països com Itàlia i França, per tant haurien de quedar en el territori. No, jo crec que hem d'anar... Anar... Això anirà millorant i probablement el que està fallant són les polítiques governamentals que no ho estan favorint en aquest moment. Però arribarà, a... amb un pla de 3, 4, 5 anys, s'ha de notar una millora notable. De Oria Serveis Catalunya fa 30 anys que ofereix projectes d'enginyeria, manteniment i obres i instal·lacions. Té 552 col·laboradors i l'any passat va facturar més de 50 milions d'euros. Carni Casbaldan es troba situada al peu de la serralada del Caral, al ben mig del Berguedà. Disposen d'unes modernes instal·lacions de més de 100.000 metres quadrats preparats per desfer carns de porc, xai i badella i elaborar productes frescos, cuits i curats. Es presenten a aquesta empresa, Carni Casbaldan, que ofereix qualitat, servei i alguna cosa molt important, innovació des de la visió d'una empresa familiar. Càrniques Valldant es troba situada al peu de la serralada de Caral, a Tocaberga, capital d'una comarca de rica tradició agrícola i ramadera. L'empresa s'ubica al polígon industrial de la Valldant, ocupant una nau de tres nivells de 7.000 metres quadrats, on treballa una cinquantena de persones. A pocs quilòmetres, a Vià, Càrniques Valldant disposa d'una planta de recent creació per l'elaboració de productes llescats equipada amb maquinària d'última generació. Per Càrniques Valldant, la ubicació és de gran importància, ja que la major part de la carn que elaboren prové de porcs que han nascut, s'han engreixat i han estat sacrificats al Berguedà. Fins i tot el pinso amb el que els engreixen també es fa a la comarca utilitzant sempre que es pot per la seva elaboració cereals conreats al Berguedà. Els orígens de Càrniques Valldan es remunten a l'any 1988, quan les instal·lacions a la cancel·laderia familiar dels fundadors esdevingueren insuficients per satisfer la demanda dels seus clients. Va ser llavors quan va néixer l'actual Càrniques Valldan. En realitat, però, és la tercera generació que es dedica a aquest negoci, amb tota l'experiència que ha possibilitat arribar a fer realitat el volum de negoci d'avui en dia. Eh, soc tercera generació de xarcuters, o sigui que llavors els orígens els hauríem de remuntar al meu avi, que a primers del segle passat tenia una carnisseria a la Vall d'An, que la Vall d'An, pel qui no ho sàpiga, era un poble al costat de Berga, l'any 69 es van accionar a Berga, i bueno, doncs ells eh, mataven xais, mataven porcs i elaboraven una mica d'embotit. Eh, els meus pares i el meu tiet van, van ser el relleu, Llavors ja ells van, van posar la, la xarcuteria, ells també eren ramaders, mataven els porcs, feien embotit, i quan ja el, el negoci va quedar petit, ja hi va haver una altra relleu generacional i es van plantejar pues, de fer un creixement ja una mica més gran i ja pues, anar a fer una cosa pues, per servir la restauració, d'altres botiguers, i llavors va ser quan van junt amb un altre ramader i empresari del Berguedà, que també havia sigut xarcuter, es va crear Càrniques Batllant. L'obrador es troba constantment al dia i fins ara s'ha realitzat constants inversions en tecnologia i maquinària. Semanalment es produeix entre 20 i 25 tones de producte acabat. L'any passat es va facturar 5,6 milions d'euros. La transformació de les instal·lacions ha estat motivada per la necessitat d'ampliació del negoci el 92 es va fer una segona fase que ja va, es va començar a fer la fàbrica en si, fins a llavors la part d'embotició encara es feia a la tocineria, i llavors ja es va començar a fer aquí de mica en mica, primer el fresc, després es va anar fent també el protacuit, el protacurat també es va anar incorporant, i ja fins que es va tancar la botiga i es va començar a fer tot aquí. El 97 es va fer una tercera ampliació, perquè el fàbrica ja s'havia quedat petita, i el 2000 es va fer una altra ampliació ja fora de les nostres instal·lacions, es va fer una planta doncs, fer, per fer tot el producte llescat. L'empresa disposa de tots els equipaments d'última generació per a l'elaboració dels productes amb total garantia i s'ha aconseguit tancar el cercle aconseguint les certificacions de garantia i qualitat. Nosaltres el... fa, vam ser dels de les primeres empreses a Catalunya està certificats per una normativa de seguretat alimentària, concretament la IFS. Eh, això ens va marcar una mica, ens va pujar el nivell d'exigència. Llavons aquí o sigui, és una normativa de seguretat alimentària o que sí que hem de mirar molt, o sigui, temes d'intoleràncies alimentàries, tema gluten, eh, tema al·lèrgies, tot això ho tenim ho hem de tenir molt controlat, sobretot sempre pues, separar zones, que no hi hagi possibles contaminacions creuades. O sigui, al final estem parlant de seguretat, de la persona que compri allò, si allà hi ha un etiquetatge, que estigui segur que aquell etiquetatge és, és el que és. El producte té diferents presentacions per atendre les demandes cada cop més exigents i variades del mercat. També es té en compte les tendències sobre el gluten i d'altres especificitats. Càrniques Valldan està sensibilitzada amb els col·lectius que pateixen intoleràncies alimentàries, com el cas dels celíacs. El que es pretén és controlar, minimitzar i, en el cas que sigui possible, eliminar la presència d'aquestes substàncies, per exemple, el gluten. Els additius van néixer per una cosa, els additius... O sigui, abans la gent s'embaranava amb qualsevol cosa, no? s'intoxicava amb qualsevol cosa. I els additius han aportat seguretat alimentària. Els additius han, han ajudat. El, el problema és l'abús dels additius i el mal ús dels additius. Llavors, bueno, el que s'ha que jo crec que hi ha d'haver els additius justos i necessaris perquè aquell producte sigui segur i el puguis comprar amb confiança. Llavors, també s'ha d'anar una mica al tanto amb, amb que no et venguin fum. Vull dir que... Per això el tema de les normatives de seguretat alimentària això és molt important per nosaltres perquè de cara al consumidor que està informat sap que darrere d'allò hi ha unes garanties evidentment nosaltres sí que tenim també estem, tenim línies de productes sense conservants, sobretot per exemple els cuits, els nostres cuits són bastant sense conservants, per què? Perquè o sigui, els mètodes de conservació al final una bona cocció, unes mesures higièniques molt escrupuloses, això ja és una conservació, no necessites el conservant. Ara per entrar a una zona Eh, de, on hi ha els productes cuits, eh, que ara estàvem fent la visita, doncs ens hem, hem de passar per per dos vestuaris, ens hem de canviar de roba, hem d'haver una sobrepressió... Tot això al final és conservació per aquell producte que evita que haguem d'utilitzar conservants artificials. Sí. Doncs aquesta és la nostra lluita. El principal client de Càrniques Valldant són les grans superfícies de Catalunya. Nosaltres, com ja diu el nostre nom, nosaltres som Càrniques Valldant, diem embotits tradicionals del Berguedà. Nosaltres, eh, aquestes, aquests dos conceptes vull dir, estan molt clars a la nostra filosofia, o sigui, som, seguim la tradició i el producte típic del Berguedà, o sigui que aquí el, el Berguedà és una comarca històricament ramadera, agrícola i ramadera, la majoria de cases de pagès mataven el porc, a l'hivern feien la matança del porc, llavors ells elaboraven pues, el, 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 la botifarra fresca que indiem tastet, les carns més nobles ja les guardaven per la llengonissa, assecaven els pernils i també feien doncs, la part de bulls, botifarres, bisbes o producte cuit. Nosaltres ja a xer la xercuteria de casa, o sigui al final ja seguien aquesta tradició, mataven els porcs i feien tot el producte típic del, de la comarca del Berguedà. Nosaltres no hem fet altra cosa sinó la intenció, menys aquesta és la nostra intenció, continuar aquesta tradició adaptant-la als, als, als temps moderns, a les exigències que hi ha avui en dia i portar aquest producte eh, la gran distribució que és on ara es ven el producte, o sigui, portar el Berguedà a tot Catalunya. Càrniques Valldan és una empresa jove amb un únic objectiu i una clara vocació, assolir la millor qualitat. Això només s'aconsegueix amb un equip humà i professional plenament integrat a l'empresa, en constant formació i amb ganes de treballar per tal d'oferir el millor servei als clients. Pel que fa a l'eficiència energètica, Càrniques Valldan ha realitzat inversions bàsicament relacionades amb mesures d'aïllament per a la refrigeració i per a l'estalvi energètic. S'està treballant en la incorporació d'energia per biomassa i s'estudia per un futur la instal·lació de plaques solars. Nosaltres, la, per optimitzar l'energia, la nostra lluita fins ara és sobretot eh, pues, eh, que no hi haguin pèrdues. O sigui, nosaltres bàsicament necessitem fred i llavors i el que volem evitar també són corrents d'aire. Això pues, el que fem és pues, eh, molta inversió amb dobles portes, amb, amb aïllaments i sobretot no perdre energia. A partir d'aquí estem amb un projecte d'una planta de biomassa que ens estan fent aquí al costat que és d'un Consorci de Municipis d'aquí del Berguedà, que d'aquí pues, escalfarem, bàsicament ens donaran calor per escalfar l'aigua, per les coccions, i a part tenim algun projecte llavors ja amb plaques solars pues, també per fer-nos una mica d'energia. Càrniques Valldant ofereix qualitat, servei i innovació des de la visió d'una empresa familiar, de fàcil accessibilitat i maniobrabilitat per adaptar-se a la demanda dels seus clients i dels nous temps. Disposa de tots els mitjans per a fer-ho possible. I ho fan possible. Ara tenim a nosaltres a Factor Energia, l'empresa que sempre ens explica aquests consells de com contractar bé l'electricitat, els petits consells o grans consells de com consumir menys i de com comprar energia més barata. Però tenim una novetat. Factor Energia ara també comercialitza gas natural. Ja no només és una companyia que comercialitza electricitat, sinó també gas natural. Tenim a nosaltres el senyor Jordi Serra. Jordi Serra és director d'Eficiència Energètica de factor energia. És important que una companyia energètica tingui un director d'eficiència energètica. Evidentment. Eh, senyor Serra, comercialitzadora de gas natural, expliquin què és factor gas o factor energia-gas. Bueno, com ja has dit, eh, eh, José Enrique, de factor energia doncs, ha estat sempre comercialitzat energia elèctrica, segurament el, el, públic ja ho coneix els seus orígens, que va ser la primera comercialitzadora no convencional que, que va entrar en el, en el hipotètic mercat lliure de, de elèctrica, no? i aleshores va decidir un moment determinat que per completar el portfolio de, de subministraments d'energia feia falta doncs, l'altra gran pota, que és el gas. Aleshores, fa uns tres anys eh, apareix, eh, neix factor gas, que òbviament el que pretén és la comercialització de gas natural. D'acord? Aleshores, a grosso modo, perquè s'entengui, una comercialitzadora eh, és una empresa doncs, que el que fa és vendre el gas al consumidor. El que passa és que aquesta gestió és més una miqueta més complexa que l'elèctrica en el sentit de que el gas, al igual que l'electricitat es genera al país, per més o menys per tots els rincons i per tot, sempre hi ha centrals un tipus d'altre, el gas no. El gas, evidentment, doncs no, no es pot trobar doncs, fàcilment aquí, el 99% del gas que consumim a l'Estat és, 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 importat. No? Per tant, doncs, eh, Factor, el que fa, Factor Energia, el que fa és justament eh, compra el gas en les llocs on es produeix, el transporta doncs, fins a la península, el regasifica eh, i aleshores fa la, la comercialització del que seria el gas natural. Això del seu propi gas. Exactament. I aquest gas que comercialitza Factor Energia, sí. i parlo de quan va iniciar Factor Energia, sí. que havia el famós robot aquest que parlava, serà tant per a empreses, per pimes, per particulars? Sí senyor, de fet, eh, tota l'estructura tarifària està pensada per les diferents possibilitats, bé sigui eh, domèstic, bé sigui pime, bé sigui gran indústria, bé sigui doncs, eh, pel que vulgui comprar el, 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 el que es diu el GNL, que és el gas que en alguns casos pot haver com també per maldites bencineres que serien gasofineres, no? Però... Ja estan tornant aïcolats és perquè no s'entenguin les persones que no s'escolten, són aquests dipòsits que la gent, quan no arriba a la xarxa de gas, poden posar a casa seva. Exacte, normalment sabem que hi ha una xarxa de distribució de gas, que el gas és, és, és no, no, és, no és líquid, és gasós, i per tant es distribueix. Evidentment, quan no hi ha una xarxa a la vora, doncs és molt costós, o per la raó que la roques sigui, no existeix, doncs es monta un dipòsit amb una petita regasificadora que el que fa és passar de l'estat líquid a l'estat gasós, que és com es consumeix l'aigua central. Això és possible avui en dia ja contractar-lo eh, amb factor energia. Totament possible. Perfecte. I una altra pregunta que també està preocupant el ministre, el uh -huh. ministre Nadal, ja va anunciar de que, i avui no parlarem d'això, de que el preu de l'energia elèctrica s'incrementaria, s'havia incrementat en el 2017, pràcticament sí. un 17%. Sí. I que el preu del gas mm, al final aniria entre el 4 i el 5% d'increment. Què està passant amb el preu del gas quan sempre el preu del gas eh, era competitiu? Programes nosaltres que teníem, que un gas natural, que ens explicaven que a Espanya tenia gas natural per tot arreu, i ara resulta que tenim problemes amb el subministre de gas natural. Bueno, aquí no, no, no podem separar, ma, per sort o per desgràcia, doncs, el que és la, el gas natural de l'energia elèctrica. No? Aleshores, doncs, eh, bueno, el mix de l'Estat és, és, és bastant, és bastant divers en quant a la font de generació. Sí que és cert que últimament ens hem trobat amb una casuística els últims darrers mesos de l'any, en la qual doncs, hi ha hagut poc aigua, hi ha hagut poc vent, en la qual, en definitiva, l'energia renovable no ens ha pogut ajudar molt. Això que ha significat? Doncs que per fer funcionar les, les centrals de cicle combinat se necessita cremar gas. Per tant, la demanda que hi ha per cremar gas per produir electricitat és gran i fa que, evidentment, el preu eh, del gas pues, augmenti. Aleshores, eh, sí que s'espera sí que s'espera, doncs, que a partir del febrer doncs, hi hagi una baixada d'importància del gas, que es tingui la situació una mica més normalitzada, eh, tot i que s'estima que pot ser al voltant d'un 20%, Eh, tot i que és una mica relatiu perquè... Un 20% de reducció del preu? Sí, eh, tot i que, tot i que és, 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 entre cometes, eh? perquè l'origen del gas és divers i per tant eh, hi, eh, ha, hi ha preus de gas de compra que són preus diguem que només depenen del gas i hi ha països doncs, que indexen el que és el preu del gas al preu del petroli. Això què significa? Que si el preu puja, el petroli, perdoneu, el petroli puja en 10%, doncs com, com va indexat, doncs pujarà també el gas. Sí que és cert que acostuma a haver una diferència si set punts entre el gas i el petroli, no? Per tant, però bueno, una estimació que es creu que començarà a ser una mica més baixa a partir del mes de febrer, el que seria el preu d'acquisició de gas. Ara seré dolent. Clar, i a partir del mes de febrer, molts dels que són usuaris de gas a nivell domèstic, direm, maldita la gràcia, que ha passat l'hivern, no? Eh... Però això no ho podem controlar, malauradament. No ho podem controlar, malauradament. És, és a dir, si, per un, si tinguéssim... Bueno, Eh, sabeu que si quan ens arriben nivells molt freds, amb anticiclons, hi ha pocs vents, en la qual l'eòlica no funciona massa i portem una sequera una mica forta, en la qual doncs, evidentment l'hidràulica, que és una energia fluent i que evidentment aporta bastant al mix energètic, doncs, eh, no es posi per tenir-la. No? Per tant, tenim últimament ens ha anat passant, certament, cap al final de l'any. No? Si aquest any, per un casual, tenim un any diguem més bondadors en aquest sentit, doncs possiblement això no arribi a passar, no? O no sigui tan cruel. Els contractes de gas de factor d'energia segueixen el mateix model dels contractes elèctrics que permeten, diguem, quasi una pràctica, una llibertat absoluta, no tenen permanència, etc o són més complexes? No, el, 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 contracte de gas és molt simil, és pràcticament igual que el de, que el de, que el de en, concept, en concepció, no? Sí que és cert que hi ha un contracte doncs, molt pensat pel domèstic, es diu dual, en el uh -huh. qual doncs es pot contractar a la vegada tant el gas com l'electricitat, més possiblement uns serveis addicionals, és a dir, el que diem el factorium i el factor gas, que són serveis de manteniment tant per la instal·lació elèctrica com per la instal·lació de gas. Uh -huh. Vull dir, creiem que és interessant pel client, a més a més, és unes, amb unes condicions molt, realment molt interessants. Doncs, per... I es pot contractar tant l'energia també renovable, com vostès sempre sí. havien promogut en sí. aquest sí. programa, sí. tant energia elèctrica vinculada també al contracte aquest dual de gas natural. Exacte una pregunta, també, vostès, com he dit abans en la presentació, eh, sempre ens han donat molts consells de com estalviar energia, i sí. que al final també és com estalviar la factura. Quins consells daria concretament en el tema del gas natural? Home, eh, és una pregunta interessant. La primera és evitar les tendències abusives de la calefacció. O sigui, i en molts llocs arribes i tens la calefacció a 26-27 graus, tranquil·lament, que sembla que estiguis en ple estiu i que hagis de màniga curt i pantaló curt. Doncs sí que s'aconsella que la temperatura sigui raonable, que no se els 20 graus. Raonable, 21 graus. 21 graus. Eh? I, si, i si, per exemple, porta tota la tarda o una bona part de la nit, doncs abans d'anar a dormir, aquesta 21 graus s'aconsella baixar la una miqueta a la nit doncs potser als 20, 19, 18, que hi ha la la, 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 el pis o la casa que fa temperatura i en el qual és un estalvi important també en el tema del, del consum de gas. L'altra cosa que és recomanable, és, eh, això ja depèn una mica de la instal·lació que tingui el senyor, però el, el és important tenir una caldera de condensació. És a dir, ja en de calderes antigues, atmosfèriques que cremaven i tal, doncs que eh, aquesta nova tecnologia el que permet és aprofitar una part del calor eh el, diguem de que la tuberia que entra, doncs, eh s'escalfa amb la que surt, en la qual doncs ajuda a que la, la caldera gasti menys, eh? Uh -huh combustible. Per tant, estem parlant que una caldera de condensació pot tenir un 30% sobre una caldera convencional. Un 30% sí. respecte a una convencional, tant de producció d'aigua calenta com de calefacció. Sí, quan parlem de caldera, parlem sempre de lo que és eh, calefacció més a i que és aigua, aigua calenta, si no parlem d'un termo, que seria uh -huh. simplement el que fa l'aigua. No? L'altra cosa, doncs, home, això no es fa molt sovint, però sí que les calderes, a partir dels 4 o 5 anys, comencen a, a, a perdre bones capacitat de funcionament i comencen a consumir més doncs, per fer la mateixa funció. Per tant, l'idoni seria canviar-la cada 4 o 5 anys. No es fa, però tampoc és qüestió de tenir una caldera de 10-12 anys perquè al final realment el consum es desmadra. L'altra cosa important que s'aconsella doncs, a, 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 les cases és que es purguin els radiadors. És a dir, hem d'escalfar aigua per escalfar la casa, no escalfar aire que no fa res. Per mm -hmm. tant, normalment, quan hem passat 7-8 mesos en la caldera eh, i els radiadors totalment to to parats, doncs, el normal seria agafar, doncs agafa, teniu el purgador, normalment a l'entrada, la vàlvula, agafeu el tornavís, porteu un gotet, deixeu que surti l'aigua, fins que surti l'aigua, tanqueu, i una vegada que això està fet, ho mirem en tots els radiadors que tinguem a la casa, i això ens permet estar, ja, tenir un cert estalvi sobre... Si no, evidentment, tenim allà un, un esclafament tonto d'aire que no val per res. No? I això normalment no es fa? Normalment no es fa. A vegades diem, si què passa, que tenim aquesta habitació, fa fred, no? I arribes i toques i està fred. I segurament té tant d'aire el... el el radiador que no fa no deixa que circuli correctament l'aigua. No? Per tant, és una mesura que s'aconsella, són 5-10 minuts que es perden, no es perden més, Eh, quan arriba la temporada, i si no ho han fet, eh, aconsello a la gent, si en veuen, doncs, que ho facin, que agafin un tornavís, vagin a la valvoleta que té per vosaltres el tornavís, facin un parell de voltetes, que surti l'aire, i quan surti la primera gota d'aigua, una miqueta, ja tanquen vostès i ja està purgat. Mm -hmm. Una cosa menys. L'altra cosa que també és recomanable és que són els tancaments. És a dir, tant de de portes correderes, que donin a balconades, doncs, a finestres, etc. És a dir, a vegades els allaments que, que hi ha no són correctes, per tant, doncs, a l'estiu perdem fred de l'aire condicionat i a l'hivern perdem calor. Això es passa a vegades doncs, que estàs en un lloc que t'asseus a costat d'una finestra i t'estàs fotent de fred. Doncs, per tant, doncs, és perquè no està ben aïllada. Això fa que, evidentment, es consumeixi més energia. Si tenim cases com, per exemple, al nord d'Europa hi ha molta cultura perquè són, són zones fredes, doncs s'arrenquen les calefaccions i poden durar fins i tot dies perquè realment les cases estan molt ben aïllades. No? Més o menys jo us diria doncs, que després altres coses com si, home, si posem catifes al terra doncs resulta que la sensació de fred no és tanta, vull dir, alguna cosa més. Aplicacions homòtiques, m'imagino que són importants, ara eh, ja estava ben veient, precisament una, una caldera de condensació que ara podies controlar des d'una sí, qualsevol app o qualsevol clar. sistema. Ara podràs engegar-la, parar-la, temporitzar-la, vull dir, mira, escolta, arribo dintre de dues hores a casa, doncs pues mira, 45 minuts abans no engego cal la, la calefacció. La tot el dia en encesa sí. si jo arribo dues hores abans a casa. Exacte, això és importantíssim perquè això és un tema que realment, gràcies per recordar-m'ho, perquè realment són d'aquelles coses que moltes vegades quan fa fred deixem tota la tarda la caldera encesa perquè quan vinguem tinguem bé, però clar. Si venim a les 9 de la nit o a les 10 de la nit i hem marxat a les 4 de la tarda, són 6 hores que realment no feia falta doncs, tenir aquesta despesa. No? I des de Factura Energia, vostè que és el director d'eficiència energètica, dona suport als clients, aconsella els clients o inclús poden facilitar, diguem, eh, d'alguna manera aquest tipus de canvis, una caldera convencional, una caldera de condensació sí. Sí, o un sí. canvi de tecnologia? Evidentment, nosaltres podem aconsellar als clients, els oferim també la possibilitat de finançar la caldera, tant que sigui per temes domèstics com, per exemple, per comunitat de veïns. És a dir, és, hi ha zones, més altres, però que és possible que tinguin una centralització d'una caldera, en la qual acaben repartint des de la planta baixa o des del sòtan, depèn d'on estigui muntada, doncs amb un circuit una, de tuberia. Una centralització vol dir una única caldera per a tot una, una única caldera, sí, disculpeu, una única caldera mm -hmm. doncs, que escalfa diguem, de l'aigua que es repartirà per tota la finca per un sistema de tuberia. ¿vale? O sigui, en molts casos són calderes, eh, són calderes de gas, són calderes que tenen una despesa molt important, eh, i es proposa el canvi de, de lo que seria una caldera de gas per una calde, eh, de fuel, de, de gasoil, perdoneu, per una caldera de gas natural i a més a més també la possibilitat de posar un petit contador per repartiment de costos, que això és important. Mm -hmm. És a dir, que la gent sàpiga que està gastant i que paga... Cada un paga jo. per lo seu. Exacte, si jo no estic a casa, i no consumeix, no tinc per què pagar. I també uns reguladors per a poder ajustar la temperatura, eh? que es posen a l'entrada, la vàlvula que normalment té a l'entrada... El... el... Senyor Serra, eh, l'agraïm molt les seves explicacions. A partir d'ara també ja tindrem un nou col·laborador. Moltes gràcies eh, no a vostès. Nos parlarem d'eficiència de, energètica elèctrica i ara també comptarem amb l'eficiència energètica tèrmica, Exacte. amb la qual serà molt important. I a tots vostès, doncs, moltes gràcies per la seva atenció i, com sempre, el Fem Energia intentarem explicar com consumir menys energia i com aquesta energia tingui el millor prop possible. Gràcies i fins al proper feina energia. d'una elèctrica de les de sempre? Entre factorenergia.cat i BAS per fi hi ha un altre llum. Factor Energia.